Laboratori d'armes ultrasecret dels Estats Units, les 3:49 de la matinada. Atrapades a l'edat mitjana. Institut de Beverly Hills, les 10:53 del matí. Què us sembla, Oh, que seria una ombra d'ulls fabulosa. Escolta, que això no és una botiga de cosmètica. És el laboratori de ciències i jo vull treure un excel·lent. Oh! Ostres, noies, això sí que es mereix un excel·lent a nivell social. Que bé, una festa de Halloween! I un concurs de disfresses! I el primer premi són diners per comprar 3 vestits al centre comercial. Em sap greu aixafar les vostres il·lusions, però aquest concurs el guanyaré jo sense esforçar-m'hi gaire. Amb aquesta disfressa segur que no. Perdona, nena, quina disfressa? Ai, però que no vas de reina de l'Insti dels anys 70? O és que hi ha rebaixes de moda retro al centre comercial? Àlex, que explota! Hola, deu haver estat una senyora explosió. Anem per feina. Ahir a la nit van segrestar un científic d'un laboratori militar dels Estats Units. D'on ha sortit el paio de l'armadura? Encara no ho sabem. Aquest segrest va ser el tercer d'una sèrie de segrestos molt estranys. A qui més han segrestat? A un general de l'exèrcit i un guàrdia de seguretat, tots 3 en el mateix edifici. Jerry, tenim pressa per anar a buscar les millors disfresses de Halloween que trobem. Li fa res saltar-se la palla i anar directament al gra? Entesos, doncs. Esbrineu com i per què el cavaller de l'armadura ha segrestat els nostres experts militars i deteniu-lo. Adéu-siau, concurs de disfresses. Em sembla que ens haurem de pintar a l'oli la fantasia de derrotar la Mandy. Ho farem tot alhora. Teniu, aquí hi ha el material. Sandàlies de molla, arrissadors làser per aigües polivalents, monopatins d'escapada, màscara d'ulls extensible i el més important, guants de gat amb ungles retràctils. Semblen fets a posta per la Mandy. Ja podeu dir amunt i fora. Durant tot aquest any, el meu equip ha estat perfeccionant un raig làser d'alta tecnologia per usos militars. És un polaritzador electrònic total, altrament dit, el PET. Genial! Vull dir, que interessant. Hem mirat el vídeo de vigilància. L'home que va segrestar el seu col·lega també es va endur el PET. Doncs si el que volia era el PET, tindrà una gran decepció. Per activar el PET és imprescindible aquest detonador. Si no el tenen, el PET no funciona. Cavaller de l'armadura! Detonador! Compte! No te'n sortiràs, desgraciat! Aterrat. Jo diria que això no és Beverly Hills. Ostres! No em diguis que som a la vall! Noies, que se'ns escapa! Per les molèsties. Ai! Cavall dolentot! Auxili! Unes bruixes malvades em volen robar! Què? No som bruixes, som de Beverly Hills. Hem d'ajudar el nostre estimat rei a netejar el reialme de bruixes. No coneixem cap reialme que es digui Beverly Hills.
Ostres! Jo emigro! Què va, aquesta gent? Es veu que celebren Halloween abans d'hora! No ha sortit tal com ho havíem planejat. Però hem esquivat aquells sonats. Sortirem del pou amb les sandàlies de molla i anirem a buscar la Clover. Bo, para! Digui? Digui, Jerry, es pot saber on som? Un moment que faig una recerca per localitzar la vostra situació. Això no pinta bé. Segons les meves dades, sou a l'Anglaterra medieval, a l'any 1136. Què? Recapitulem. Un cavaller amb armadura, bruixes malvades i gent que no sap on para Beverly Hills. Esclar! Estem atrapades a l'edat mitjana. Déu meu. Jerry, com ens ho farem per tornar si no sabem ni com hem vingut? Ho estic estudiant, Clover. Afanyi, sisplau, perquè no m'agrada gens aquest malson de masmorres i dracs. Clover, que em reps? No et sento. Jerry, esperi's, torni! Que això no és Halloween! Una cosa és disfressar-te de bruixa i l'altra que et cremin per bruixa. Harry! Ostres! On és el famós cavaller que rescata les donzelles? Ai! Esfonitaca, quin material més fastigós! Però amb màscara d'ulls es pot arribar molt lluny. Que no es cansaran mai, aquests guillats. Calla i ajupa't. Hi ha 2 lladres més! Agafeu-los! Us equivoqueu! Nosaltres no som els lladres! Per què ens heu empresonat? Deixeu-nos anar! Què us pensàveu? Que no us castigaríem per robar el cofre del nostre estimat rei? Què dius? Jo no he robat mai res, ni tan sols un tricendrer del centre comercial! En aquest reialme no hi volem lladres. Us escarmentarem. Em fa l'efecte que ho tenim molt negre. Corre! Pondrem les cadenes amb l'arrissador làser. Que no s'escapi! Espero que la Clover hagi tingut més sort que nosaltres. Una masmorra d'alta tecnologia. Ah! Els segrestats! És així com viatja a través del temps. Tanca-la la gàbia amb els altres. Oh, espera.
No havia vist mai cap noia com tu. No m'estranya, dubto que passegis gaire sovint per Rodeo Drive. Tens raó, m'estimo més passejar per Malibu. Em sembla que tu no ets d'aquesta època. Una rosseta intel·ligent i experta en moda. Quan pugi al tron, tu seràs la meva reina. Jo? Sí, jo vinc d'una antiga nissaga reial, però per culpa d'un estúpid rei bo de l'edat mitjana, la meva família va perdre el tron i la riquesa. Mira, em sap molt de greu, No però... cal que em planyis, perquè amb un parell de cristalls i la tecnologia adequada he tornat del futur per expulsar-lo del tron i canviar el curs de la història. I tu seràs la meva reina. Ai, uix, escolta, maco, que ja et comences a posar pesadet, eh? Es pot saber què fas? Utilitzo el pet per destruir totalment el castell del rei. Després reclamaré els meus drets i després... dominaré el món. Sí, què més? Coneixia la pluja àcida, però no la de foc. Jo tampoc. Espero que el paraigua polivalent sigui polivalent de debò. Amb la mà d'armes i andròmines que has portat del futur, ves que et costava afegir una limusina a l'equip? Clover! A l'atac! Hem de buscar la manera de rescatar la Clover. Un camp de força d'alta tecnologia protegeix el cavaller. Auxili! Que hi ha algú! Ah, que guapo! Aparta-te'n! Entrega'm la corona, si no, convertiré el castell en runes i us destruiré a tu i al poble. No hi tens res a fer. Vinga, rendeix-te! El que et fa rei no són les armes ni la política del terror. A un rei el fa el poble que el segueix. I a tu no et seguirà ningú. Au, va, no t'enrotllis i entrega'm la corona si no vols que et rosteixi. Escolta, si no em necessites per res, aniré passant. Guàrdies, tanqueu-lo a les masmorres i porteu-me aquí les armes i els altres presoners. On va, reina meva? Tinc una presó més adequada per tu. No tenim un camp de força, però aquestes ungles són molt útils. Vinga, saltem! El vestit t'afavoreix d'allò més. Però si sembla de segones rebaixes. I a més fa pudor. Hauries de tenir una actitud més positiva. La meva reina ha de ser obedient. Perfecte. No el governaràs mai, aquest reialme. El reialme, amb aquest armament governaré tot el món. I quan torni al futur, seré multimilionari. Costa més caminar amb aquests vestits de llauna que amb les meves sabates de plataforma. Has anat un pèl? Sí. Sembla una sala de vigilància. Ah! Mira! Deixeu-me en pau, vull estar sola.
Clover, que som nosaltres. Oh, no us podeu imaginar el calvari que estic passant. Aquest sonat vol que aprengui a tocar l'arpa, a brodar tapissos i que mengi faisans. Oi, que és horrorós? Em sembla que encara té una altra idea, més sinistres reservades. Ja ho pots ben dir. Pensa que vol que jo sigui la seva reina. I què més? Que fa servir uns cristalls per viatjar al passat i canviar la història per poder tornar al present i dominar el món. Què podem fer per impedir-ho? Es veu que aquests cristalls ho controlen tot. Si els hi prenem i li destruïm l'armament, estarà acabat. Aviam què en diu en Jerry. Aquest número està fora de servei. Què? En Jerry no existeix i la Bob tampoc. Només hi ha una explicació. Quan el cavaller va canviar el passat, devia provocar una reacció en cadena i també va canviar el futur. Ai, no! Això vol dir que Beverly Hills tampoc existeix. Hem de tornar a canviar el passat, perquè si no, no podrem guanyar la Mandy en el concurs de disfresses. Quina moral que tens, noia. Vinga, no perdem més temps. L'obrirem pel passador. Oh, a la televisió sembla molt més fàcil. Ah, ja està. Però falta destruir el pet. Que saps on és? Allà baix! Avall! Aquest reialme és meu! Foc! Si nosaltres ho podem evitar, no ho serà! Hem de destruir el pet abans no ho destrueixi tot. S'acosta cap aquí. Vinga, noies, anem a fer un vol. Encara tenim una feina pendent, si volem tornar al futur. Sam, Àlex, darrere vostre! Què et sembla? Ara et toca a tu! Deixeu-me anar! No et deixarem anar ni en aquest segle ni en els 10 següents. La corona tornarà a ser on li pertoca. Alto! Aquestes noies no són unes bruixes! Els cristalls, Clover! Fes servir els cristalls! Jerry, és aquí! Tot ha tornat a la normalitat. Un altre cas solucionat. Ben fet, espies. Llàstima que no tornaré a veure el meu rei guapo mai més. Institut de Beverly Hills, les 7:35 del matí. l'Arnau, que va de taula periòdica dels elements. Prepareu-vos per triomfar. I el primer premi és per la Mandy, la bruixa sexy de Beverly Hills. Quina il·lusió! Vull donar les gràcies a tanta gent. Primer a mi mateixa per fer-me costat. Després a mi mateixa per haver tingut aquesta idea. Vull un altre recompte de vots. Vosaltres sou les jutges? No m'agrada que no sàpigues perdre. Les vostres disfresses no són prou autèntiques. Deixa-ho córrer. Aquest parell de clons de la Mandy no saben què vol dir autenticitat. Em pot passar res pitjor avui? Em sembla que ara mateix se t'arreglarà el dia. Ah! Hola, què vols ballar? Amb molt de gust. I jo que em pensava que ja n'estava tipa de Reis. Vés a saber, diuen que la tercera és la bona.